Bona nit al Cardedeu informatiu. D'avui parlarem de l'aprovació del pressupost general per aquest any 2019 de quasi 20.000 euros. Parlarem també de la vaga de metges dels passats dies, una vaga per demanar més recursos i augmentar el temps de visita per pacient. A la secció de Cultura parlarem d'una de les obres amb més premis butaca d'aquest 2018, Aca, obra que s'estrenava dissabte a Cardedeu. I a la secció d'Esports parlarem de la jornada d'esport inclusiu organitzada per Amics d'en Biel, amb l'objectiu de conscienciar nens i nenes el que suposa viure amb una discapacitat. De tot això i molt més en parlarem al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. L'alcalde de Cardedeu, Enric Oliver, s'ha reincorporat a la seva activitat habitual a l'Ajuntament després de la baixa mèdica que l'ha mantingut apartat de les seves activitats al consistori durant els darrers 8 mesos. Oliver ha volgut agrair les mostres de suport rebudes durant aquest temps i ja ha fet oficial la seva candidatura per a les properes eleccions municipals. L'alcalde de Cardedeu, Enric Oliver, es reincorpora la seva activitat a l'alcaldia després de 8 mesos de baixa mèdica. Oliver torna a assumir les seves responsabilitats i agraeix totes les mostres de suport, ànims i interès rebudes durant tot aquest temps. Bé, em trobo molt bé. Si no hagués estat així, no hagués demanat una alta voluntària. Diguéssim, estava de baixa, el metge no me l'hagués donat motu propi, però vaig demanar que jo em trobava bé i que volia tornar i... Tornada intensa perquè estem en setmana de pressupost i d'aprovació de pressupost i d'un ple llarguet i intensa, setmana intensa, molta feina. La veritat és que molta feina, però molt content. La reincorporació s'ha fet efectiva poc després de que s'hagi anunciat que Enric Oliver tornarà a ser el candidat d'Esquerra Republicana a les eleccions de l'any que ve. Escollit en un procés de primàries, les persones vinculades al partit han aprovat la seva candidatura per unanimitat. El programa nosaltres tenim el costum, crec que era un bon costum i el seguirem fent, de fer-lo bastant obertament i participadament. Ja estem fent treballs amb taules, en diem taules d'Esquerra Oberta o taules sectorials per diferents àmbits i ho estem treballant ja. No podem enganyar ningú. Nosaltres la nostra campanya és el que hem fet durant aquests darrers 4 anys i, per tant, tampoc en farem canvis radicals perquè ens hem cregut el que hem fet. I, per tant, la línia està traçada. Es tracta de millorar allò que no hem sabut fer bé i els aprenentatges són importants. I, per tant, reconèixer alguns errors, que segur que se'n fan, i millorar, intentar millorar-ho. Oliver ha estat l'alcalde de Cardedeu durant els darrers 4 anys, governant en coalició amb la CUP. Ara, ambdós partits plantegen canvis importants en els noms que encapçalen les seves llistes i Oliver s'haurà d'enfrontar a construir un nou equip. Noves cares i nous partits fan preveure unes eleccions municipals ben intenses. Unes eleccions que Oliver assegura encara amb molta força. I seguim parlant d'eleccions, en aquest cas la candidatura del Partit Demòcrates de Catalunya per les properes eleccions municipals. L'executiva del nou partit es va constituir a mitjans del mes d'octubre i dimecres passat organitzava una primera xerrada a la Sala de les Columnes per tal de convidar els cardedeuencs a participar en la construcció del seu programa electoral. La cap de llista del partit, Anna Costa, i l'expresidenta del Parlament de Catalunya, Núria Gispert, han estat les encarregades de conduir l'acte. Ple absolut a la Sala de les Columnes de l'Ajuntament de Cardedeu per conèixer la proposta del Partit Demòcrates de Catalunya de cara a les properes eleccions municipals. El partit que constituïa la seva executiva a mitjans del passat mes d'octubre es presentava amb aquest acte com a ferms candidats per les eleccions del 2019. La cap de llista de partit, Anna Costa, ha deixat clar que a partir d'ara l'objectiu és comptar amb la participació de tots els ciutadans per construir un programa a la mida de tots. El que volem és que Cardedeu digui la seva. El que volem és que, al marge de les idees que nosaltres puguem aportar
ens estem reunint cada setmana amb tècnics, amb diferents disciplines, perquè ens ajudin a entendre la millor manera de fer les coses. Però, a part d'això, també volem que les cardedeuenques i els cardedeuencs ens diguin les seves inquietuds, què troben a faltar, què els agradaria que milloréssim, què podríem fer, tot dirigit doncs, a millorar la vida i a posar-nos al servei i fer un programa al servei de les persones, bàsicament. Durant les intervencions per part dels assistents, el regidor del PDeCAT, Jordi Nadal, ha aprofitat per felicitar Anna Costa per la seva candidatura. El nex entre els dos partits serà evident de cara a possibles negociacions o del plantejament de llistes unitàries. Nosaltres, en quan vam tenir la decisió presa de presentar-nos com a grup, com a partit, el primer tuit que vam fer, que jo vaig fer personalment, va ser agrair a Demòcrates l'oportunitat que em donen i convidar a tots els grups sobiranistes a fer una llista unitària. Pensem que ara és un moment que el país necessita unitat, que necessita la força de tots, PDeCAT, Esquerra, la CUP, aquí Cardedeu, Gent pel Canvi, nosaltres, vull dir, la imatge d'unitat que podem donar és molt potent i això és el que ens agradaria. De moment no hem tingut resposta i efectivament és una picada d'ull, perfecte, perfecte. Estarem expectants, molt bé. L'acte ha comptat amb la presència de l'expresidenta del Parlament i fundadora del Partit Demòcrata, Núria de Gispert, qui ha volgut donar tot el seu suport a Anna Costa el dia de la seva presentació. Ha sigut el tret de sortida per les eleccions municipals a Cardedeu. I jo crec que, bueno, que té ganes, que és una dona forta, una dona decidida, i que té ganes de dedicar el seu temps a la vila de Cardedeu. I penso que pot anar bé, perquè treballarà molt, treballarà força, i lo important és aconseguir entrar en l'Ajuntament per poder fer més feina per aquest poble. A 6 mesos vista de les properes eleccions municipals, els partits comencen a definir les seves llistes i a construir noves propostes de cara a la campanya electoral. Una campanya que ja comença a fer soroll i que arriba amb l'escenari del procés sobiranista i els presos polítics com a rerefons. Dijous s'aprovava el pressupost general per l'Ajuntament per l'any 2019. És el cinquè pressupost que aprova aquest Ajuntament, un pressupost continuista que inclou inversions significatives com l'escomesa de clavegueram de l'escola Can Manent, una caldera de biomassa a l'escola Corbella o la nova il·luminació del camp de futbol. 19.682.000 euros és el pressupost general que s'aprovava per l'Ajuntament per l'any 2019. S'ha aprovat amb els vots a favor dels dos partits de govern i amb tota l'oposició en contra, una aprovació després d'un intens debat i d'una sessió plenària de més de 3 hores. Els ingressos venen donats també en part per l'increment de l'IBI, de les ordenances fiscals i d'altres taxes que es van aprovar en el ple anterior. I els beneficis que ja porta tots aquests impostos doncs, en les arques, que això doncs, es reflecteix després amb els romanents que tenim tan grans. Jo crec que això és una notícia trista i decebedora pel conjunt de ciutadans i ciutadanes de Cardedeu. Al final, quan es fa un pressupost de continuïtat, és un desfatx, és un pressupost que s'ha fet en els despatxos, no és un pressupost que s'ha comentat que s'ha parlat amb la ciutadania. Passo a explicar els motius pels quals nosaltres votarem que no. Hi hauria un motiu, quasi bé diria, per abstendre'ns, que és el fet de que no ens necessiteu, ni ens heu necessitat, ni ens heu tingut massa en compte al llarg de la legislatura. Diria que podria parlar bastant per tota l'oposició. Debat intens on els partits de govern han intentat aconseguir el suport de la resta de partits, que tot i que no era necessari per tirar endavant la seva aprovació, es tractava d'un suport molt significatiu en un any d'eleccions on existeix la possibilitat de que sigui un nou partit qui hagi d'executar el pressupost. El pressupost d'aquest any representa un increment d'un 4,10% respecte al pressupost de l'any anterior. Pel que fa als capítols d'ingrés, el pressupost recull la previsió d'ingrés derivat de les ordenances fiscals aprovades inicialment en el ple del mes d'octubre i que també van ser objecte de debat, ja que passaven per l'augment de l'IBI i la taxa d'escombraries.
Les inversions previstes en el pressupost 2019 ascendeixen a 1.762.000 euros, dels quals 1.157.000 són finançats amb endeutament. L'escomesa de clavegueram de l'escola Camp Manent, una caldera de biomassa a l'escola Corbella o la nova il·luminació al camp de futbol són algunes de les inversions més significatives previstes pel 2019. En aquest ple també s'aprovava l'adhesió de Cardedeu a l'Associació de Municipis per l'Aigua Pública, una associació sense ànim de lucre on molts municipis que treballen per gestionar millor el servei de l'aigua s'hi han adherit. L'AMAP dona suport als municipis, facilita i ofereix gestió i promou la cooperació. L'Ajuntament de Cardedeu s'adhereix a l'Associació de Municipis per l'Aigua Pública, una associació que aglutina pobles que difonen, promouen i impulsen la gestió pública de l'aigua, un servei bàsic i essencial que ha de tenir accés universal i accessible. I ho fem perquè el proveïment i el sanejament d'aigua són serveis bàsics essencials i perquè ens sembla que cal garantir el seu accés, per exemple, evitant els talls de subministrament per motius econòmics. Per aquest motiu, molts municipis de Catalunya aposten per la gestió pública de l'aigua. El nou model de gestió va lligat a la promoció de noves formes de control social que garanteixin la transparència, la informació, la rendició de comptes i la participació ciutadana efectiva. L'adhesió de l'Ajuntament a la MAP s'aprovava al ple municipal de novembre amb 13 vots a favor i 3 abstencions del Partit Socialista de Cardedeu, que veuen aquesta gestió com una voluntat clara de fer pública la gestió de l'aigua sense prèvia consulta, però que no s'oposen a l'adhesió a la MAP. Cardedeu va quedar dissabte dividit en 13 zones. Són els espais que l'ANC del municipi va decidir tenyir de groc un cop més per donar suport als presos polítics. L'acte va coincidir amb l'inici de la vaga de fam de Sánchez i Turull. Color groc a través de llaços per recordar la situació política de Catalunya. Avui el que tenim pensat és fer una enllaçada general. Hem dividit el poble, hem marcat 13 zones i llavors, depèn de la gent que siguem, les farem totes o farem les que puguem. Pensem que és important mantenir el groc en la via pública, que és l'espai on s'ha de denunciar la situació anòmala que estem vivint. Per casualitat, però de manera molt afortunada, el dia coincideix amb la vaga de fam que comencen a fer Jordi Sánchez i Jordi Turull a la presó de Lledoners, on es troben reclusos. No ho sabíem, però evidentment dona la casualitat que avui a les 11, que és quan han convocat això, ja han anunciat que començaran una vaga de fam els presos Jordi Sánchez i Jordi Turull. L'objectiu, protestar per la seva situació jurídica i denunciar els obstacles que estan posant al Tribunal Constitucional per accedir al Tribunal Europeu de Drets Humans. D'aquesta manera, a Cardedeu s'han tallat cintes i s'han repartit entre la gent per penjar-les per diferents espais del municipi, com la carretera de Cànoves, el Parc Pompeu Fabra o l'Avinguda Rei en Jaume. Ahir l'AFA de l'Escola Les Aigües de Cardedeu organitzava una jornada a favor de la Marató de TV3, jocs de taula amb un preu simbòlic per poder col·laborar amb la investigació del càncer, una de les principals causes de mort a Catalunya. El càncer és la primera causa de mort a Catalunya entre els homes i la segona entre les dones. La supervivència ha crescut un 7% en els últims 10 anys gràcies a la investigació biomèdica. Un de cada dos homes i una de cada tres dones tindran càncer al llarg de la seva vida. És per això que aquest any la Marató de TV3 estarà dedicada al càncer per recaptar fons per la seva investigació i millorar així la supervivència de les persones que tindran aquesta malaltia. Cardedeu s'ha sumat per quart any amb la Marató i ha organitzat un matí de jocs de taula per les famílies. El que a nosaltres ens agradaria és que la gent conegués les activitats, que la gent hi participés, que la gent hi participés com a poble de Cardedeu, que nosaltres ens estem adonant que és molt generós i que hi participa i que vol estar i com a poble participem a favor de la Marató de TV3. Nosaltres ens hem col·locat aquí a l'entrada per la gent que entri, pues, que doni els diners, per també alguns donatius i els sorteig.
Aquesta és la primera activitat que organitza l'AMPA de l'escola Les Aigües de Cardedeu. El 14 de desembre organitzaran una festa a favor de la Marató amb actuacions de màgia, de música, una tòmbola i una masterclass de zumba. Divendres passat es tancava el període de sol·licituds de la nova convocatòria de subvencions adreçades a les empreses agroecològiques amb activitat a Cardedeu. L'ajut vol promoure la producció i l'elaboració ecològica al municipi com a model sostenible de producció alimentària. La subvenció d'un total de 7.000 euros és de concurrència competitiva i s'atorgarà a les 7 empreses millor valorades. Finalitzat el termini de presentació de sol·licituds de subvenció per a empreses de producció ecològica de Cardedeu. L'Ajuntament de Cardedeu ha volgut promoure aquest tipus de producció amb una nova convocatòria d'ajuts a empreses locals. En total se subvencionaran 7 empreses que rebran 1.000 euros cadascuna i a les quals se'ls requereix que estiguin certificades com a empreses ecològiques i tinguin l'activitat o el centre de treball al terme municipal de Cardedeu. Unes subvencions que s'emmarquen dins el projecte de desenvolupament agroecològic en el que ha incidit especialment l'Ajuntament durant el darrer mandat. A mi m'agrada dir que el que vam fer és, que el que hem estat fent és acompanyar, impulsar coses que ja estaven, passant. S'ha donat molt d'impuls, tenim un mercat de pagès, tenim el servei AgroOrienta't, que és un servei que el que fa és acompanyar les empreses cap al procés de creació i viabilitat de les empreses en la producció i de productes agrícoles i ramaders. Estem sent un referent a nivell de comarca, fins i tot a nivell de província, i tenim molt clar que tot el que hem estat fent, de promoure circuits curts de comercialització a l'espai agroecològic dins de la Fira de Sant Isidre, tot això el que fa és posar en valor coses que ja teníem, les fem aflorar i d'alguna manera també hem treballat molt per la consciència de que el consumidor doncs, vagi cap a consumir aquest tipus de producte. La subvenció, d'un total de 7.000 euros, és de concurrència competitiva i s'atorgarà a les 7 empreses millor valorades, on es premia el fet de ser un projecte creat recentment i també formar part de l'economia social i solidària. La setmana passada, el col·lectiu de metges va començar una vaga indefinida per demanar més recursos. Dues de les coses que demanaven era augmentar el temps de visita per pacient i reduir el nombre de pacients per torn. La vaga va finalitzar dijous al vespre amb un acord entre l'Institut Català de Salut i aquest col·lectiu. Reduir el nombre de visites per torn, augmentar el temps de cada visita i més recursos. Això és el que ha demanat el col·lectiu de metges de Catalunya a través d'una vaga que ha durat 4 dies i que ha provocat que s'hagin hagut de canviar hores de visita. Tot i això, alguns pacients el recolzen a lluitar pels seus drets. Sí, sí, yo estoy de acuerdo. ¿A usted le ha afectado esta huelga? No, no porque yo tenía visita para hoy y no... No me ha afectado porque ya estaban trabajando y si no, tampoco me fuera esperado, ¿eh? Porque es una causa que s'ha de lluitar per això. Si s'ha de fer vaga, s'ha de fer vaga. Jo, quan faig vaga el meu treball, l'ha fet per problemes que tenim. O sigui, jo penso que és el mateix. Perquè sempre si tens hora a les 10, sortiràs a les 12 d'aquí del metge i no pot ser. Una vaga que ha culminat amb un acord entre el col·lectiu de metges de Catalunya i l'Institut Català de la Salut amb un augment pel que fa al temps de visita, que ha passat de 6 a 12 minuts, a més d'una inversió de 100 milions d'euros per a l'atenció primària. Després de 4 dies amb serveis mínims, el col·lectiu es torna a posar en marxa per atendre totes les visites. Caldrà, però, tenir paciència a partir de la pròxima setmana, perquè s'hauran de reubicar totes aquelles consultes que no es van fer amb motiu de la vaga. Si tu no decideixes, decidiran per tu. És una exposició que vol mostrar com la salut sexual i reproductiva aplega tot el que pren part en les relacions afectives sexuals i reproductives des de l'època adolescent fins l'adulta. L'exposició ha estat fruit de la col·laboració entre el CAP Can Borràs i el Museu Arxiu Tomàs Balvei, i busca a través de l'espai visual i de diferents xerrades organitzades en el marc de l'exposició arribar al públic adolescent. Si tu no decideixes, decidiran per tu. És una exposició que vol mostrar com la salut sexual i reproductiva aplega tot el que pren part en les relacions afectives, sexuals i reproductives des de l'època adolescents fins l'adulta.
En el marc de l'exposició ubicada al Museu Tomàs Balvei, en col·laboració amb el CAP Can Borràs, s'estan organitzant xerrades al voltant del tema de l'afectivitat i la sexualitat amb l'objectiu que aquesta informació arribi més fàcilment als adolescents. És complicat perquè l'adolescent, quan comença a sentir un rebombori en el seu cos i en les seves emocions, doncs, de fet, necessita moltes vegades per avançar transgredir. Transgredir vol dir fer coses que no havia fet mai, però fer coses que potser doncs, ell sap que els seus pares ja fan, no? I que llavors doncs, el que no tenen masses ganes és de compartir-ho. Són pocs els adolescents que parlen obertament amb els pares fins que no ha passat un cert temps. Quan ha passat un cert temps, quan se senten més tranquils, amb el que senten, no? Com ho gestionen i com ho porten, llavors poden parlar-ne. Per un inici és complicat i llavors has de tenir molta confiança, hi ha d'haver hagut un recorregut molt clar a casa, que es conegui bé què pensen uns, què pensen els altres, per poder, i que s'hagi anat parlant des de petits, perquè l'adolescent, com a mínim, en el moment que necessiti ajuda, la pugui demanar. La iniciativa va sorgir arrel de la Setmana de la Salut d'enguany, dedicada a la sexualitat i l'adolescència, i en col·laboració amb el Museu de Cardedeu. L'exposició busca altres vies de comunicació, ja que sempre costa trobar un espai on se sentin prou còmodes per expressar les seves inquietuds. Bé, els dubtes en el CAP surten molt poquets, perquè realment quan venen en el CAP venen, no sé, que siguin ja una miqueta més grans, que no solen ser visites que fan, perquè no consulten, no sé, que siguin per temes molt concrets. On ens trobem una mica més de consulta segurament és al programa Salut i Escola, que és una infermera del CAP de pediatria que estan a les escoles, als instituts, i allà sí que fa consulta oberta, que és cada 15 dies, cada mes, i allà sí que consulten una miqueta amb temes potser més de sexualitat i sobre interessos que tenen ells o dubtes que tenen. Sí, però si no és un camp difícil, no?, d'arribar amb ells, que et preguntin els dubtes. A Granollers també hi ha el programa de la CIR, que és d'on tirem o d'on depenem les llevadores, que allà hi ha una tarda jove també, que sí que intentem pues, això, que arribi molt la informació a través d'aquesta web que et deia, que és sexajoves.cat, no? I en aquesta, la idea és que puguin tenir aquest lloc com a referència per la salut sexual i reproductiva. Allà és un equip de llevadores, ginecòlogues i psicòloga amb la idea de donar cabuda a aquestes consultes, i tenen aquesta tarda jove que és específica per ells i poden anar directament sense demanar hora, no? Amb la idea de que sigui com molt obert però al mateix temps mantenint la confidencialitat, no? La intimitat, no? I que no necessitin un adult tampoc per fer aquestes consultes sobre sexualitat. L'exposició fa un recorregut per la sexualitat des de la prevenció i conductes sexuals, el significat d'estimar, afectivitat i plaer, i l'adolescència i els canvis. Aquest cap de setmana els cardedeuencs i cardedeuenques han pogut gaudir d'un mercat artesanal al centre de la vila. El restaurant i espai cultural Es Biosfera ha obert les portes del seu pati per acollir una petita fira de productes fets a mà. 11 parades de productes artesanals han omplert el recinte de l'Es Biosfera, un mercat d'art, disseny i artesania previ a la Fira de Nadal, on els firaires han aprofitat per treure estocs de productes. La idea ha sorgit d'un grup d'artesans il·lustradors de Cardedeu. Aquest mercat va ser una idea que vam tenir amb la gent que treballa en el coworking d'Es Biosfera i altres il·lustradors que normalment participem de l'Il·lustra'm a la biblioteca. I teníem ganes de tenir un altre espai de trobada i que, a més, ens servís per vendre productes nostres a gent que tampoc tenim tanta cosa com per posar-nos a la Fira de Nadal. Vam dir, fem una cosa més reduïda d'un matí, i vam decidir fer el mercadet aquest. En aquest mercat s'han pogut trobar joia, roba o quadres, tot això amenitzat amb una mica de música i amb pastissos casolans. Un primer mercat amb el qual els organitzadors estan molt satisfets. Un noi adolescent enganxat tot el dia al telèfon mòbil i al hip-hop. Així és en Carlos, el protagonista de l'obra Aca, un monòleg que els ambaixadors culturals del municipi van escollir perquè fes parada a Cardedeu. Tot un èxit de taquilla que va acabar amb les entrades exaurides els dos dies de la funció.
ACA, o Also Known As, és el nom de l'obra de teatre escollida pels ambaixadors culturals a venir al Teatre Auditori de Cardedeu. Una obra que parla sobre un noi adolescent, adoptat, que pateix l'abús d'un molt cruel i dolent. L'obra està interpretada per Albert Salazar, que ens explica quin ha estat per ell el gran repte a l'hora d'interpretar aquesta obra. Jo crec que per mi el gran repte ha sigut, sobretot, intentar controlar les pors, i perquè m'han anat sorgint durant un any, perquè ha durat un any aquest projecte, o sigui, hem estat assajant durant un any, i en un any m'han anat sorgint mil tipus de pors. I per mi el repte ha sigut afrontar-les i intentar superar-les i això. Unes pors que clarament van quedar superades, així ho demostra el Premi Butaca que va rebre Salazar per aquesta obra, guardonat amb el Premi a millor actor protagonista. L'obra, però, també va rebre el Premi a millor direcció i text. El dilluns a la nit estàvem cridant, no sé qui li deien bé, llavors feia temps que no sentia en els Premis Butaca tan de crit, perquè era com... No, clar, estàvem nominats amb professionals que admirem i que tenen una trajectòria molt llarga i amb teatres molt grans, amb produccions grans, no? I això, de sobte, tu que estàs allà, que no sap ningú gairebé qui ets, no? Per dir-ho així, que diguin el teu nom o la teva formació és com, buah, no? Bueno, molt, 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 molt contents. El fet que l'obra hagi estat escollida pels ambaixadors culturals és un punt a favor i omple d'orgull el dramaturg Daniel J. Meyer, molt content amb que la gent jove vagi al teatre. Estàvem parlant abans, ens encanta, perquè un dels nostres objectius i que ens enorgulleix molt és que estigui el teatre ple de gent jove. Aleshores, aquestes iniciatives fan justament això, que els joves s'interessin per al teatre. Aleshores és estupendo, i venir a parlar i fer col·loquis i explicar el que és la nostra professió que tant estimem, em sembla perfecte. Per part dels ambaixadors tenen molt clar per què van escollir aquesta obra. Principalment la proximitat, perquè estaves a mig metre, un metre davant de l'actor, i ho transmetia molt. A mi sobretot em va impactar la música, o sigui, em va enamorar, i no sé, sobretot les sensacions i el fet de que el protagonista és adolescent i que són coses no del tot comunes, però tampoc són tan rares de trobar. ACA s'ha pogut veure al Teatre Auditori de Cardedeu en petit format, on públic i actor han compartit escenari. La cardedeuenca Eva Baltasar ha estat la convidada a la sessió de vermuts literaris que s'organitza al Tarambana amb la dinamització de la Clara Martínez. L'autora de la novel·la Per Magel ha pogut compartir amb el públic intimitats i preguntes sobre ella mateixa i la seva obra. Una dona lesbiana amb pensaments suïcides, apassionada del sexe i amb les idees molt clares. Així és la protagonista sense nom de la novel·la Per Magel, el primer i darrer llibre de la cardedeuenca Eva Baltasar. És una dona apassionada, jo crec, apassionada i alhora també és víctima de la seva època, no? Jo crec que estem en un moment en què hi ha un buit existencial molt, molt gran, que potser és el que porta molta gent a intentar-ho suportar medicant-se. I ella no, ella té aquest punt de lucidesa, és molt conscient d'on està vivint i de quines són les tares, entre cometes, d'aquesta societat, d'allò que fa que ella no pugui arribar a ser feliç. I ella el que fa és explicar-ho, és exposar-ho, és parlar amb molta honestedat. Ella és una dona que reconeix que menteix molt, però alhora jo crec que amb ella mateixa, tant amb ella mateixa com amb el lector o la lectora, és molt honesta. Eva Baltasar ha rebut diferents premis per les seves obres poètiques. Aquest cop, però, s'ha endinsat en la novel·la d'una manera improvisada. Una mica per casualitat, Jo portava 15 anys escrivint poesia i un bon dia em vaig posar a narrar una història. De fet, la idea era fer 4 esbossos de la meva biografia, vaig veure que era avorridíssim, però que m'havia tret molt la idea d'escriure en primera persona una història, no? De fer parlar una dona, i vaig dir, ficciona, i aquesta veu que he descobert fent assajos, deixa-la córrer fins on et porti. De fet, no sabia que acabaria sortint una novel·la, com al final ha estat. La sala del Petit Tarambana ha estat l'escenari d'un espai on l'autora i un públic molt atent han pogut parlar d'una manera íntima sobre aquesta obra. Però té aquest punt que sí que connecta molt amb els lectors.
les arts escèniques per ajudar a la inclusió social de les persones refugiades i emigrants. Aquesta és la proposta de 10 de 10 Teatre amb el seu últim projecte Enfilats. Aquest passat divendres feien una passada més convidant a 3 ONGs i cooperatives que ajuden en el rescat de persones migrants en una xerrada col·loqui a l'Esbarjo de Cardedeu. La Marina és infermera i en Rubén bomber. Les seves hores i dies lliures les dediquen voluntàriament a l'ONG EREC, Equip de Rescat i Emergències de Catalunya. És una ONG amb un equip actiu les 24 hores del dia i que dona suport sanitari i resposta humanitària a catàstrofes a nivell internacional. EREC es va crear el 2010 i va ser una de les ONGs que van ajudar a la crisi de refugiats a Grècia. Van desplaçar un equip a Lesbos per atendre les persones que venien en embarcacions a les costes. Hi va haver un moment que van deixar de venir barques perquè les fronteres d'Europa es van posar més dures i vam veure que els refugiats que arribaven a Grècia s'acumulaven a la frontera amb Macedònia perquè van tancar les fronteres. Llavors, a l'equip de companys que estaven a Lesbos es van desplaçar cap a les fronteres i van veure que allà els refugiats van fer camps improvisats. I ens vam quedar ajudant a aquella gent a repartir menjar, verdures fresques, fruita, i va ser la tasca que vam fer durant 9 mesos, no gairebé, amb els refugiats. Primer de rescat a les costes de Lesbos i després d'ajuda humanitària a la frontera de Grècia amb Macedònia. A Lesbos es van desplaçar unes 23 persones, tenien equips de 4 persones 24 hores fent vigilància amb la costa greco-turca, i després a Idomeni es van desplaçar unes 40 persones més aproximadament, tot amb relleus cada dues persones en cada setmana. Tant la Marina com el Rubén van formar part d'Escenaris de l'Exili, una xerrada col·loqui organitzada per la companyia de teatre cardedeuenca 10 de 10 i que va comptar també amb la presència de Proactiva Open Arms i Stop Mare Mortum. Escenaris de l'Exili consisteix en reunir una sèrie de persones que estan involucrades i també implicades en el que és el rescat, l'acollida, la manera d'entendre també de quina manera el treball es fa en relació a lo que és aquesta, a la llau de refugiats, la manera d'entendre també com els refugiats estan acollits en altres terres, en altres contextos, però també el que hem buscat és generar un lloc de debat també sobre de quina manera la cultura, les pràctiques artístiques també poden obrir espais de diàleg i també donar eines a la gent que són refugiats precisament o migrants o exiliats per poder també ser visibles i poder obrir també uns espais amb aquest altre, que és la persona que el rep a casa, no? Veure com les arts escèniques o la cultura en general pot influir no només en el moment de l'ajuda a les persones, sinó també a la influència que pot tenir davant de la societat sobre aquest tema, no? Donar consciència i donar veu a aquestes persones d'una altra manera, des d'un altre vessant, que és la cultura i les arts escèniques. 10 de 10 Teatre ha aprofitat Escenaris de l'Exili per presentar un vídeo sobre Enfilats, un projecte social sobre els refugiats i exiliats i on els beneficis es destinen per la ONG Stop Mare Mortum. Testimonis crus i detallats sobre diferents tipus de violència de gènere. La companyia de teatre cardedeuenca Artescena Social ha tancat la setmana dedicada a la lluita contra la violència masclista amb una dura representació a la Biblioteca Mar de Vilalba. Textos punyents i titulars projectats al fons de la sala han aconseguit emocionar a la majoria dels assistents. La companyia de teatre Artescena Social s'ha afegit a les nombroses actuacions en contra de la violència de gènere en un mes marcat per la lluita contra aquest tipus de violència. La Biblioteca Mar de Vilalba ha acollit la representació de la companyia, que ha volgut remoure consciències. Una a una, les dones d'Artescena Social s'han convertit en testimonis de diferents formes de violència de gènere. L'assetjament en una discoteca, el maltracte constant en un matrimoni o una violació en grup han estat algunes de les històries que han fet emocionar la sala. El que hauria de poder canviar ja és la valoració dels jutges i fiscals sobre quan una dona, i sobretot l'atenció a la dona quan
se'n va a denunciar. Jo crec, per les veus i per el que hem pogut treballar, encara és molt deficitària, vull dir, encara hi hauria més un recolzament sobre això. I a part d'això és seguir sensibilitzant, fer coeducació, intentant que cada vegada totes aquestes coses no queden impunes, no quedi impune el delit ni el maltractament a la dona, sigui en els diferents estadis que sigui. Al fons de la sala i al torn que se sentien els colpidors testimonis, s'han projectat titulars amb algunes de les notícies sobre violència de gènere del darrer any. Uns titulars amb els que la societat s'ha acostumat a conviure i que la companyia de teatre ha volgut destacar per recordar que ningú hauria de viure mai una escena com les que han representat a la sala. Àngel Casals Martínez és professor d'Història de la Universitat de Barcelona, doctor en Història Moderna i membre del Consell Assessor de la revista Sapiens. Ell ha estat l'encarregat de conduir la darrera sessió del cicle de conferències de l'Aula de Cultura, dedicada aquest cop a fer un apunt històric sobre com va ser l'època del bandolerisme a la nostra comarca. Bernat Parpunter, més conegut com a Bergina, va ser un dels bandolers més coneguts a la nostra comarca. Nascut a Palautordera, actuava sempre pels voltants del Montseny i sobretot pel camí que anava de Granollers a França. Una autèntica font d'atracció, ja que es tractava de camins rals on era fàcil de saltar mercaders o traginers. Aquest és un dels apunts històrics que Àngels Casas Martínez, professor d'Història de la Universitat de Barcelona, ha explicat durant la darrera Aula de Cultura, enfocada a l'etapa del bandolerisme a la nostra comarca i a com s'ho van fer per sobreviure. Normalment sobrevivien gràcies a la complicitat forçada o voluntària de les masies de la zona. És a dir, hem de tenir present que les masies aïllades, l'aparició dels bandolers, diguem-ho així, no podia ser evitada de cap manera i, per tant, moltes vegades s'alimentaven i refugiaven en aquestes cases. En altres casos eren cases de famílies amigues o de parents directament amb els quals hi havia un cert tipus de complicitat i sobretot en les terres dels nobles, allà on la justícia del rei no podia entrar a buscar-los i que els donava una certa impunitat. També hi havia coves i racons amagats a les muntanyes on, en els casos més apurats, també s'hi podien instal·lar. El bandolerisme als Països Catalans va desaparèixer a finals del segle XVII. Segons Casals, no és fàcil determinar una causa concreta, però la Guerra dels Segadors i la disminució del poder dels nobles, que sempre havien estat els protectors dels bandolers, van ser claus en el final d'aquestes bandes armades. Jornada d'esport inclusiu a la pista Pompeu Fabra de Cardedeu. L'associació Amics d'en Biel ha organitzat un matí ple d'activitats per totes les escoles del municipi amb l'objectiu de donar a conèixer a nens i nenes com és el món de l'esport adaptat. Bàsquet en cadira de rodes, batec o tenis taula, nens i nenes han pogut provar com és practicar un esport quan es té algun tipus de discapacitat. La jornada ha acabat amb la xerrada Posa una discapacitat a la teva vida, a càrrec de Marc Buixaderes, qui a base de sentit de l'humor i carisma ha aconseguit posar-se a la butxaca a les desenes d'assistents. Jo m'ho agafo com a feina feta, en part, perquè quan els nens s'interessen i tal, dius, bueno, doncs feina feta, el missatge els hi ha arribat, i ara els hi ha quedat algun dubte, no? Que és el millor que els hi pot passar, que els hi quedi algun dubte. Per mi aquestes jornades són una bendició gairebé, perquè faciliten molt la feina i conscencia bé els nanos de tot el que han de veure i tot el que han de fer. L'associació Amics d'en Biel va néixer l'any 2012 amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de persones, especialment infants, amb discapacitats físiques, intel·lectuals o sensorials. Si bé el projecte va néixer com una mobilització particular per poder finançar l'operació d'en Biel, nascut amb radiculopatia medular, ben aviat es va convertir en un projecte molt més gran que buscava ajudar a moltes altres persones en situacions similars. En Biel, un nen inquiet i amant de l'esport, es va convertir en un exemple de superació per molts dels seus companys. Home, en Biel va ser un exemple a l'escola a les Aigües. Jo me'n recordo el primer dia que el vaig veure al pati, per exemple, jugant, i ell allà va trencar molts models. Vull dir, va ser en Biel qui va dir: "Ei, jo puc fer el mateix que tothom, jo jugo al pati com tothom, jugant a futbol i tal." I va ser un exemple d'això, de sacrifici i de lluita i de tirar endavant i de trencar tots aquests tòpics i totes aquestes barreres que molts cops tenim, i les pors aquestes que ens explicava ara en Marc fa un moment,
de voler sobreprotegir molts cops a la gent amb discapacitat. Per tant, jo estic orgullosíssim, vull dir, hem anat seguint una miqueta la seva trajectòria i, bueno, a part que té una família espectacular al darrere, un recolzament brutal, bueno, és un exemple per mi i per moltíssima gent que l'ha tingut. 6 anys després d'aquells inicis, la inquietud d'en Biel no ha deixat de créixer. El jove cardedeuenc juga actualment a l'UNES Barça, el primer equip del club pel que fa al bàsquet en cadira de rodes. Jo vaig començar a entrenar a la Marbella amb el Marc Buixaderas des de petit, que era una petita escola d'iniciació. Llavors va passar els anys i em van cridar de l'escola del Barça i pues, jo em vaig quedar sorprès perquè és el Barça, no? Tots volen anar al Barça i pues, estic molt content d'anar al Barça. La jornada també ha comptat amb els campions del món paralítics Jordi Morales i Juanjo Méndez, la col·laboració especial de Cruyff Foundation i un taller de xocolata a càrrec de l'associació ISOM. I fins aquí el Cardedeu Informatiu d'avui. A continuació us deixem amb el ple ordinari del mes de novembre del passat dijous. Que passeu un bon pont i ens veiem dilluns vinent amb un nou Cardedeu Informatiu. Bona nit.